Els Pirineus des de l'aire. En el capítol d'avui fixarem la nostra atenció en la zona que dominen dos pics emblemàtics, la Pica d'Estats i l'Aneto. Iniciem la ruta a la Seu d'Urgell per descobrir un parc natural molt novell, el Parc Natural de l'Alt Pirineu. La Seu d'Urgell és una de les grans capitals dels Pirineus. La trobem en la confluència del riu Segre, que ve de la Cerdanya, i del riu Valira, que ve d'Andorra. Aquesta ciutat, que té prop de 12.000 habitants, ja apareix documentada pels romans. Si bé és durant l'edat mitjana, quan es converteix en el centre comercial, econòmic i eclesiàstic que encara és avui. És hora de deixar enrere els Pirineus orientals. Travessem el port del Cantó, que ens porta cap a l'entrada de la vall de la Noguera. El pantà de Talarn, a la conca de Tremp, és una de les reserves d'aigua més important dels prepirineus catalans occidentals. A l'extrem nord de l'embassament hi trobem una de les poblacions més importants del Pallars Jussà, la Pobla de Segur. Porta d'entrada a un espectacle natural majestuós, el Congost de Collegats, que la Noguera Pallaresa ha modelat amb la paciència de milers d'anys. En sortir d'aquest paradís per als amants de l'escalada en roca, descobrim un monument singular, el monestir de Santa Maria de Gerri, un dels més rics del bisbat d'Urgell durant l'època medieval. Tenia un patrimoni enorme, entre el qual destaquen les salines que van donar nom a la població. Ens acostem al Parc Natural de l'Alt Pirineu. Abans, però, trobem poblacions com Sort, la capital de la comarca del Pallars Sobirà. La remor incansable de les aigües de la Noguera Pallaresa, que baixen braves, acompanya el poble des que va néixer, fa gairebé 1.000 anys. Els pobles de l'Alt Pirineu han viscut últimament una transformació profunda. El turisme, amb l'esquí a l'hivern i els esports d'aventura la resta de l'any, ha donat vida a un territori que s'esllenguia condemnat al despoblament. Des de la Torreta de l'Orri hi ha una de les panoràmiques més fantàstiques dels Pirineus. La serralada s'estén des de l'Aneto fins al Puigmal. Als vessants d'aquest cim trobem les pistes de Portainer, un bon exemple de com han canviat els territoris pirinencs. L'estació es va inaugurar l'any 1986 i des d'aleshores és un motor econòmic fonamental del Pallars Sobirà. Molt a la vora, els boscos frondosos de Pi Roig, Pi Negre i Avet de Sant Joan de l'Erm són ideals per practicar l'esquí de fons. Més cap al nord, ens endinsem cap a la Vall Ferrera, una vall on el temps sembla que s'ha aturat i ens trasllada als segles XVIII i XIX, quan les fargues treballaven el ferro que s'extreia d'aquestes muntanyes. El ferro, que s'exportava arreu de Catalunya i Aragó, era una gran font de riquesa per a aquestes contrades. La Vall Ferrera amaga uns paisatges colossals. Forma part del Parc Natural de l'Alt Pirineu, que es va crear l'any 2003, i que amb gairebé 70.000 hectàrees de muntanyes del Pallars Sobirà i del nord de l'Alt Urgell, és el parc natural més extens de Catalunya. La bellesa de la Vall Ferrera atrau molts excursionistes que poden assolir diversos cims que superen la xifra mítica dels 3.000 metres. Entre aquests destaca un nom propi, la Pica d'Estats, que té l'alçària màxima de tots els Pirineus catalans. Tot i que la pica té un aspecte intimidatori, pujar-hi no comporta una gran dificultat tècnica, però sí que requereix una gran forma física, perquè totes les rutes d'accés són molt llargues. La tradició diu que mossèn Cinto Verdaguer va ser el primer de conquerir aquest cim l'any 1883. És per aquesta raó que una de les puntes del massís de la Pica d'Estats porta el seu nom. Observant aquest terreny pedregós i abrupte, costa d'imaginar Verdaguer escalant amb sabates, sotana i un maletí, però segons consta, aquesta era realment la indumentària muntanyenca que portava. El Montcalm és un il·lustre veí de la pica que també supera els 3.000 metres. Té l'honor de ser el primer 3.000 venint del Mediterrani. Un mar impressionant de muntanya s'estén fins a l'horitzó. Les clapes petites de neu que gairebé aguanten tot l'any sense fondre's són un detall decoratiu magnífic. De seguida arribem a l'estany de Cert Escant, el més gros dels Pirineus. Fa més d'un quilòmetre de llarg i gairebé 100 metres de fondària. Molt a la vora hi ha el refugi, que a més de 2.000 metres d'altura és un bon punt de partida de moltes ascensions per la zona. Als Pirineus hi ha centenars d'estanys com el de Cert Escant.
La majoria són d'origen glacial, herència de fa milers d'anys, quan el glaç i el fred extrem cobrien la serralada. Deixem l'alta muntanya i baixem cap a les valls. A la capçalera de la vall de Cardós, Tavascan desafia la solitud enmig d'aquestes muntanyes immenses. Habitualment, només hi viuen una seixantena de persones. L'església de Sant Bartomeu i l'antic pont medieval donen fe que aquest territori és habitat des de temps immemorials. La vall és estreta però acollidora. Boscos i prats de conreu i pastura se succeeixen en un recorregut esquitxat de pobles petits, on la gent que hi viu gairebé es pot comptar amb els dits de les mans. Tírvia se situa dalt d'un turó petit en una posició privilegiada, on s'ajunten la vall de Cardós i la vall Ferrera. Seguint el curs de la Noguera, arribem a Llavorsí, que és un dels centres comercials i turístics de la comarca. La força del riu és un gran tresor, tant per obtenir-ne energia com per atraure el turisme que arriba a la zona per esbargir-se a la natura. Una vall nova s'obre als nostres peus, la vall d'Àneu. Aquí, passat i present, es donen la mà amb harmonia. El romànic conviu amb un centre d'estudi i divulgació del paisatge pirinenc de les Planes de Son, molt modern. Molt a la vora trobem Esterri d'Àneu, un dels pobles que ha crescut més en els últims anys. Situat a pocs quilòmetres del port de la Bonaigua i de les pistes d'esquí de Baqueira-Baret, Esterri està vivint un creixement molt notable de les segones residències. Però de seguida, el gris de les teules de pissarra tan característic d'aquests pobles muntanyencs dona pas al verd intens i gairebé infinit de la Batosa de València d'Àneu. És l'extensió de vets més gran de la península Ibèrica. Una successió inacabable de vegetació compacta d'una bellesa extraordinària. Fa pocs anys que en aquesta vall s'ha recuperat la festa de les falles d'Ísil. La nit de Sant Joan, la gent d'aquest poble baixa de la muntanya amb troncs encesos, tal com feien avantpassats seus, per celebrar el solstici d'estiu. Curiosament, un dels pocs testimonis que queden d'aquesta celebració ancestral pagana són les ermites romàniques, espectadores mudes del pas del temps. Posem rumb cap a França, cap a la regió de l'Alt Arieja. En aquesta ocasió és fàcil saber quan ja som dins dels Pirineus francesos. El Montroig, el Montbalier i el Tuc de Mauvern són tres punts de referència indiscutibles. Tots tres colossos que voregen els 2.900 metres d'alçària s'aixequen al bell mig de la línia divisòria que separa els Pirineus catalans dels francesos. No és casualitat que el Montbalier rebi el sobrenom de Tigre de l'Arieja o que el solitari Tuc de Mauvern, que fa frontera amb la Vall d'Aran, sigui un dels cims més atractius d'aquesta zona pirinenca. Tota la regió francesa del migdia Pirineus és molt rica en aigües termals. Aulús acull un dels 17 balnearis que hi ha a la zona. Però no només hi ha aigües sulfuroses. A la primavera, l'aigua del desglàs s'escola per tot arreu, sobretot si l'hivern ha estat generós en nevades. L'estació d'esquí de Gosset-Neja és una de les més grans d'aquesta part dels Pirineus. En línia recta, la vall Ferrera és a tocar. Però per accedir-hi en cotxe des de Catalunya cal fer moltíssima volta, perquè la Pica d'Estats és un mur natural infranquejable. Quan acaba l'hivern, a la vall del riu Garbet, el blanc de la neu es transforma en un verd lluminós. El departament francès de l'Arieja, a la regió de migdia Pirineus, és un territori privilegiat. Terrenys abruptes d'alta muntanya es barregen amb planes suaus i turons petits que doten aquest paisatge d'una personalitat singular. Pobles com Ers o com Inac viuen des de fa segles envoltats de quietud i d'oblit. Hi ha qui diu que fins i tot la resta de francesos s'ha oblidat que l'Arieja existeix. La
L'Arieja es va crear amb aquest nom després de la Revolució Francesa l'any 1790 a partir dels antics comtats de Foix i Coserans. Però aquestes contrades són habitades des de fa milers d'anys. Coves prehistòriques amb pintures rupestres magnífiques en són la prova. Posteriorment, les mostres esplèndides d'art romànic, les fortificacions dels temps dels càtars i les cases senyorials de temps no tan llunyans són noves petges que l'home ha deixat en aquest racó del sud de França. En els últims temps, l'Arieja, molt allunyada de la sempre poderosa capital París, no ho ha tingut gens fàcil. Molta gent se n'ha anat a buscar oportunitats noves, però l'arribada del turisme de muntanya ha donat una empenta a la regió. El patrimoni arquitectònic, cultural i artístic d'aquests paisatges és un reclam turístic de primer ordre, però cal donar-lo a conèixer. Tot i que és molt a prop de les terres catalanes, l'Arieja continua sent un territori desconegut per molta gent que, potser sovint, es pregunta què hi deu haver a l'altra banda dels Pirineus. Nou busquem guanyar altura i busquem la neu. Ens acostem a l'Emurtís. Aquesta estació petita i acollidora garanteix jornades d'esquí plàcides. Però continuem la ruta, ara endinsant-nos en el departament de l'Alta Garona, perquè és l'hora de descobrir una de les grans estacions dels Pirineus. Super Banyars. A la ratlla dels 2.000 metres, la trentena de pistes de dificultat diversa fan d'aquesta estació un lloc molt recomanable per als amants de l'esquí, amb unes vistes espectaculars del massís de la Maladeta, on hi ha els cims més alts de tots els Pirineus. Aquesta estació té una ubicació de privilegi i esquiar-hi és una delícia absoluta. Als peus de l'estació d'esquí, sota la vigilància estricta de muntanyes tan imponents, trobem Banyars de Luchon, una ciutat coneguda sobretot per la qualitat de les aigües termals, que ja estan documentades l'any 25 abans de Crist, quan un cònsol romà hi va fer construir piscines per aprofitar els beneficis d'aquestes aigües. Escriptors com Victor Hugo o Flaubert també van conèixer Banyars de Luchon, ciutat que des de fa molt de temps s'ha guanyat, amb justícia, el sobrenom de Reina dels Pirineus. Com fa la carretera que s'enfila cap al Portillon, ens acostem cap a la Vall d'Aran. És hora de deixar França i començar a descobrir una de les zones més interessants dels Pirineus catalans. La nostra següent etapa és la Vall d'Aran, la comarca que es troba a l'extrem més occidental dels Pirineus catalans. Entrem a la Vall d'Aran pel nord. L'orientació atlàntica fa que tingui un clima més fred i amb més precipitacions, que a l'hivern són de neu i que acostumen a caure amb abundància. Tot i que ja al segle XII es va integrar la corona catalano-aragonesa, fins fa molt pocs anys la Vall d'Aran ha viscut molt aïllada. Durant segles, la vall tenia més relació amb França que no pas amb la resta de Catalunya. Per aquest motiu, les poblacions de l'Est i Bossòst, molt pròximes a la frontera, sempre han tingut una vida comercial i econòmica molt intensa. Totes dues van créixer al costat de la Garona, l'únic riu que neix en terres catalanes i que desemboca l'oceà Atlàntic. Seguint el riu en direcció oposada al seu curs, arribem a Viella, la capital de la Vall d'Aran, on viuen més de la meitat dels prop de 7.000 aranesos. La inauguració l'any 1948 del túnel de Viella va significar per a la vall un canvi radical en les comunicacions. Ara s'està a punt d'obrir un nou túnel que ha de substituir el primer, que ha quedat obsolet.
Els túnels foraden uns 5 quilòmetres de muntanya. Centenars de metres més amunt, l'Estany Redon manté una calma inalterable. Aliè el trànsit cada dia més nombrós que travessa les entranyes de la muntanya. Camí del Port de la Bonaigua, el pas tradicional cap a la resta de Catalunya, constatem com els nuclis petits, que durant segles han conservat la mateixa fesomia, ara han crescut espectacularment amb la construcció de cases i apartaments que són usats com a segones residències. En pocs anys, la vall ha passat de viure de l'explotació del bosc i la ramaderia a basar la seva economia en el sector serveis, el turisme i la construcció. Seguim amunt i arribem al Pla de Beret, a la capçalera de la vall. És una de les meravelles dels Pirineus. En aquesta extensió verdosa enorme hi neixen la Garona i la Noguera Pallaresa, rius bessons que de seguida prenen direccions oposades. La Garona per desembocar l'Atlàntic i la Noguera per fer-ho al Mediterrani. A l'hivern, en canvi, el pla queda cobert per un mantell de neu que sembla que el vulgui protegir. Beret forma part de l'estació d'esquí de Baqueira Beret i acull tota mena de proves esportives, com la Pirena, la tradicional cursa de trineus de gossos que cada any recorre durant 15 dies la serralada pirinenca d'oest a est. La cursa va néixer l'any 1991 i ja s'ha convertit en tot un clàssic de l'esport i l'aventura als Pirineus. L'estació d'esquí de Baqueira Beret és el gran motor econòmic de la Vall d'Aran. Bona part de la comarca viu directament o indirectament de l'estació, que cada temporada trau centenars de milers d'esquiadors d'arreu d'Europa. La posada en marxa de l'estació l'any 1964 va significar un abans i un després per a la història de la Vall d'Aran. Per a l'esquiador, l'estació de Baqueira Beret és tot un luxe. Té a l'abast més d'un centenar de quilòmetres de pistes. Les instal·lacions són extraordinàries. La neu hi és gairebé sempre assegurada. I la vista és immillorable. Deixem enrere el brugit de l'esquí per acostar-nos a un dels indrets més bonics i màgics dels Pirineus, el Santuari de Montgarri, que des de fa prop de 900 anys resisteix en aquest paratge les inclemències del temps i la soledat. Girem cua i ens enfilem cap al Port de la Bonaigua per dir adéu a la Vall d'Aran. Seguint el traçat de la carretera construïda l'any 1924, entrarem de nou al Pallars Sobirà. Som els Pirineus catalans més feréstecs i abruptes. Entrem en territori muntanyenc gegantí i de bellesa aclaparadora. Les pistes d'espot esquí funcionen des de fa ja 30 anys i són idònies per als esquiadors que fugen de la massificació i volen aprofitar la neu enmig d'una natura gairebé verge. Les pistes ofereixen 1.000 metres de desnivell enmig d'un paisatge esplèndid a les portes del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. El poble d'Espot és una de les portes d'entrada al parc i l'últim lloc accessible en cotxe. Per accedir al parc s'ha de fer a peu o agafant un jeep taxi. Fins fa poc era una població allunyada de tot, però avui el turisme ha trencat l'aïllament. L'Estany de Sant Maurici és una meravella, una joia natural que fascina el visitant.
L'ermita, reconstruïda amb un estil modern, recorda la veneració que tradicionalment s'ha tingut a Sant Maurici en aquestes terres. El Parc d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici, creat l'any 1955, és l'únic parc nacional de Catalunya. Té més de 200 estanys, una vegetació i una fauna molt riques i un paisatge d'alta muntanya extraordinari, amb infinitat de cims. Cims com els cèlebres encantats. La llegenda explica que les dues agulles són dos caçadors que els van petrificar com a càstig per haver fugit de missa per ser els primers de caçar l'isard. Tot i l'alçària modesta, els encantats són una muntanya mítica per al món excursionista. Alguns llacs, com el de Sant Maurici, són al fons de les valls. D'altres, com aquest de Gerber, es troben a gran altura, al bell mig de circs glacials impressionants formats durant l'era quaternària fa centenars de milers d'anys. Aquesta és la zona de llacs més important dels Pirineus. Estiu i hivern, l'aigua és la gran protagonista. Sortim del parc i ens dirigim a la Vall Fosca per remuntar el riu Flamisell. En aquesta vall s'hi va construir l'any 1914 la primera central hidroelèctrica de l'estat espanyol, que va permetre començar a aprofitar l'enorme riquesa hídrica d'aquest territori pirinenc. Des del pantà de Sallenta, ascendirem 400 metres en vertical per arribar a l'estany Gento. Contemplar aquest estany, on s'arriba gràcies a un telefèric, permet fer-se la idea de la duresa de construir centrals hidroelèctriques en un terreny que és esquerp i que durant bona part de l'any té unes condicions climàtiques molt severes. A meitat del segle XX comença amb força l'aprofitament de l'aigua dels rius i llacs pirinencs per obtenir-ne energia hidroelèctrica. Paral·lelament a aquesta època, creix molt el nombre d'excursionistes que descobreixen aquests paratges i que en volen conquerir els cims. Les primeres ascensions estan documentades a partir de mitjan segle XIX, però durant molts anys només arriba aquí una petita minoria d'intrèpids. Les males comunicacions fan que arribar fins a la base de la muntanya per començar l'escalada ja sigui tot una aventura. Avui aquestes muntanyes imponents són a poques hores de la ciutat en cotxe i això les fa molt més pròximes. Tanmateix, els escarpats Besiberris, una cresta pirinenca mítica que supera els 3.000 metres, es mostren igual d'amenaçadors i atractius. A tocar, el pic de Comalaforno gairebé toca el cel. És el cim més alt del Parc Nacional. El refugi de la Restanca, als peus del Mont Tardo, és un bon punt d'inici de la ruta anomenada Carros de Foc, que recorre aquesta regió muntanyenca enllaçant 9 refugis. Aquesta travessa d'alta muntanya té un desnivell acumulat de més de 9.000 metres i un recorregut que supera els 55 quilòmetres. A un ritme moderat, els excursionistes completen la ruta en 9 jornades. Un dels reptes més espectaculars de l'alpinisme pirinenc és completar la ruta Carros de Foc en menys de 24 hores. Una proesa a l'abast de molt pocs elegits. Cada refugi és un punt de partida per dur a terme moltíssimes ascensions i travesses. Senderisme, escalada, esquí de muntanya... Les possibilitats són gairebé infinites. En aquest territori, l'isard regna arran de terra. A prop dels núvols ho fa el trencalòs, el rapinyaire més gran d'Europa. Però és hora de perdre altura i retornar a terrenys més plans.
La vall d'avui guarda alguns dels tresors culturals i artístics més destacats dels Pirineus. Les esglésies escampades arreu de la vall són unes mostres d'art romànic dels segles XI i XII excel·lents i s'integren en el paisatge com si sempre n'haguessin format part. L'any 2000, la UNESCO va declarar aquest conjunt d'esglésies romàniques Patrimoni de la Humanitat. El romànic, les aigües termals, els paisatges encisadors i l'encant dels pobles petits de la vall d'avui atrauen cada any milers de visitants, però a l'hivern apareix un altre reclam, la neu. Recentment, aquesta petita vall pirinenca ha sabut convertir la neu en font de riquesa. L'estació de Buit a Ull Resort, inaugurada l'any 1990, s'ha convertit en un centre hivernal de gran prestigi. És l'estació més alta dels Pirineus. Els esquiadors més agosarats poden iniciar els descensos a 2.750 metres d'altura. Avui posem punt final als Pirineus catalans. És hora d'endinsar-se en els Pirineus aragonesos. I l'entrada és immillorable. Ens dona la benvinguda al cim més alt de la serralada, el gegant pirinenc. El colós dels Pirineus, l'Aneto.